Passen 5 minuts del punt de 4:45 de la tarda. Cultura, art i il·lustració ocuparan els propers minuts d'aquest carrer major que fa parada d'una banda als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda. I d'altra banda fa parada també els estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim a la nostra companya Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimecres. Molt bona tarda, Eduard. Adrià, aquest cap de setmana arriba la primera edició del Tarragona Illustration Fest. Efectivament, tindrà lloc aquest divendres 1 i dissabte 2 d'abril al refugi del Moll de Costa i comptarà doncs, amb la programació de, com deies, doncs, aquesta primera edició del Tarragona Illustration Fest, de la que avui volem conèixer doncs, més detalls amb els nostres convidats. Saludem d'una banda a l'Alba Pucurull i a l'Octavi Torné, que són els comissaris d'aquest Tarragona Illustration Fest i també són portaveus doncs, de l'Associació d'Il·lustradors de Tarragona que organitza i impulsa aquest festival. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Bona tarda. Es tracta de la primera edició, per tant, si us sembla, expliqueu-nos abans que tot com va sorgir aquesta idea i de què es tracta. Bueno, doncs es tracta d'un punt de trobada, primer amb les mateixes il·lustradores d'aquí de la zona i després una trobada per fer vincles professionals i va sorgir per la necessitat perquè creiem que som un bon col·lectiu i que podem trobar noves oportunitats creant aquest tipus de cap de setmana. Uh-huh. Per tant, ja havia aquesta falta, Octavi, d'impulsar aquesta primera edició per poder impulsar els il·lustradors del territori. Sí, creiem que l'Associació d'Il·lustradores de Tarragona ja són gairebé 70 socis i després de 2 anys de fer activitats pràcticament virtuals ja feia temps que volíem fer un festival, una trobada per trobar-nos tots els il·lustradors de Tarragona i no sols això, sinó ensenyar-nos a la ciutat i a les nostres terres, perquè també som il·lustradors de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre i teníem ganes d'ensenyar a la ciutat qui som, la feina que fem i convidar a professionals i editorials de fora perquè també ens coneguessin. Uh-huh. Ara que feies aquesta menció dels 2 anys de treball que heu fet, fa 2 anys també us convidàvem per parlar de la revista d'il·lustració que engegàveu i en aquest cas parlem del festival. Sembla, per tant, que l'activitat no para l'associació, no, Octavi? Doncs sí, la veritat és que estem molt contents perquè també dins del festival farem una presentació del número 3 del Fenya que hem aconseguit des de fa poc fer-lo imprès, el que podem tocar material, el paper, perquè fins ara el fèiem virtual i aquest any hem aconseguit imprimir els números que teníem ja en versió digital i hem preparat dintre del TIF la presentació del número 3 del Fenya. Uh-huh. Alba, de cara a aquesta primera edició, quines expectatives teniu? Perquè sempre que s'impulsa una cosa nova, suposo que hi ha una mica d'expectativa. I quines fites us heu marcat? Doncs tenim una bona expectació i creiem que anirà bé. Som un bon públic, ja ha dit l'Octavi, som 76 socis, només comptant entre els mateixos socis i després que també és un acte que considerem cultural cap a la ciutat, on tothom està invitat, llavors creiem que pot estar molt bé. Uh-huh. Octavi, un festival que està estructurat en 2 dies, en 2 jornades, heu escollit a més el Moll de Costa, en aquest cas el Refugi 1, començarà divendres amb l'acte inaugural. Sí, l'acte inaugural serà, obrirem portes al refugi que l'hem preparat durant tots aquests dies perquè aculli una exposició i també un escenari on aniran passant els convidats. I obrim amb la primera convidada, que és l'Alicia Caboblanco, que és una il·lustradora de Madrid, però que és sòcia de la nostra associació, perquè bastant temps aquí a Tarragona. Estem molt contents que sigui ella la que obre el TIF com una representació de qui som. I després d'aquesta xerrada inaugurem una exposició col·lectiva que, a més, ho hem fet adequat al lloc on estem i el tema és sobre la mar. I llavors està obert a tothom, que coneguin la feina d'una il·lustradora i que, a més, després podem veure l'exposició i després farem una mica de sopar i gràcies a xerinola. Amb food trucks, eh? Sí.
Ja que estàvem parlant del programa, m'agradaria endinsar-me una miqueta més i que també ens expliqueu el 2 d'abril quines altres activitats tindrem, perquè jo, com a mínim, el que he elegit és un vermut electrònic, que ja m'ha agradat molt això. Sí, doncs és un dia, bueno, és una jornada bastant potent el dissabte. Tenim primer el revisionat de portfolis en format de speed dating, que doncs, se presentaria doncs, això que veiem tots per la tele, rotllo first dates, no? I després d'aquest visionat tindríem una taula rodona amb els mateixos directors d'arts que fan aquesta revisió dels portfolis. Què més tindríem? Tindríem el vermut electrònic, que també els DJs són il·lustradors, el mural en directe, la presentació del Fenya 3 i una última conferència de la Carlota Juncosa com a invitada extra. Aquesta és l'hora del cafè, ja. Sí. Després del vermut. En què us heu basat a l'hora de... Suposo que haurà estat complicat a l'hora de decidir els diversos actes i els diversos convidats. Ostres, hi havia gent que tenia moltes ganes de que vingués i que l'associació durant tot... Des de la pandèmia hem fet vermuts virtuals, que era els socis estàvem, entrevistàvem o xerràvem amb convidats de, doncs, que podien ser directors d'arts, altres il·lustradors, tatuadors, gent molt diversa, però que sempre estan vinculats a la il·lustració. I algun d'aquests convidats que només havíem vist en virtual els han convidat perquè vinguessin a Tarragona, ens coneguéssim. I bueno, jo crec que al final és com una barreja entre una fira professional, perquè hi ha això de l'speed dating que ha explicat l'Alba, i que ens vindran directors d'art i estaran allà, i després a ensenyar-se a la ciutat, com he dit llavors, el vermut virtual. Això és una cosa que ens agrada molt aquí al Camp de Tarragona, però jo crec que aquí és un acte que sobretot està, a més, el vermut virtual el fem a fora del refugi, a les portes del refugi, de manera que estarem a fora la ciutat, que la gent que estigui passejant ens pot conèixer, podran entrar a l'exposició, veuran aquesta performance que serà un mural en directe que fan el Xema Peral i Albert Artigal, que són superartistes, que veureu com pinten en directe. Mm-hmm. Quant de temps heu estat treballant i quanta gent forma part de l'equip organitzador? Avui vosaltres sou una representació, però suposo que hi ha més gent darrere. Temps rècord, que han sigut 2 mesos potser. Sí. I a nivell d'organització, pues, no sé si són 6 comissions, amb grups de 5 persones més o menys amb una vall. Sí, no sé, 25 persones, una cosa així. Sí. Aproximadament, sí. Sí, perquè feia temps que anàvem rumiant, però amb tot el que ha passat de la pandèmia, això, doncs pues, clar, anàvem endarrerint-ho i no sé què. I molta incertesa, no? Vam tenir com una finestra d'oportunitat que la porta ens va dir que li encaixaven unes dates i vam dir a por ellos. A la piscina. Sí. Entre les diverses propostes del programa, ara ho comentàveu, està inclòs el mural, la presentació d'un mural. En aquest sentit, a Tarragona darrerament hi ha com a molta problemàtica i crítica pel que fa a la presència de grafitis a les parets. Fins i tot també s'ha regulat d'alguna manera en alguns espais pintures controlades, i si no recordo malament, de fet amb l'Associació de Comerciants, la Viater, vosaltres vau participar també amb unes seccions d'art urbà al mobiliari urbà. Sí, sí, sí. Bueno, jo no entenc tant la part de conflicte, no? Sinó entenc la solució que hi han trobat les mateixes entitats que anomenaves. Llavors, crec que on hi hagi conflicte hi ha una solució i al final és com gestionar-ho, com portar-ho. Crec que quasi en totes les ciutats d'aquí a Tarragona hi ha parets que estan cridant, pràcticament, que algú vagi allí i les pinti. No? Llavors, només es tracta una mica de saber com gestionar-ho i que hi hagi aquest tipus d'entitats que hi estiguin a favor i que facin aquest vincle entre il·lustradors i il·lustradors muralistes i la necessitat que és real. I no cada cop hi ha més, no? Perdó, disculpa. No, fent el punt que l'associació, o sigui, no sols parlem de parets, sinó l'associació fa poc va fer fa uns mesos va fer una intervenció que es diu Dinamo, que era intervenir en aquestes caixes d'electricitat, que són uns elements anodinos que estan allà, i nosaltres els socis de l'associació doncs els hem pintat i hem fet un projecte que ja es pot tastar a la Rambla Nova, està a la plaça Verdaguer, i que crec que li ha donat un nou significat a l'espai urbà, en una escala petita, però important.
De fet, relacionat amb això, el que volia comentar és que cada cop hi ha més, no?, ajuntaments, més municipis que se sumen a iniciatives d'aquest tipus. No ho sé, ara m'ha vingut al cap el cas que hi ens exposava un dels nostres analistes de l'actualitat, Joan Brunat, que feia èmfasi perquè publicava precisament un article sobre això al Diari de Tarragona, el cas dels Pallaresos, que aquesta setmana o aquests dies precisament s'estan pintant aquestes casetes de Fecsa Endesa que hi han repartides per molts municipis. El cas d'Altafulla, aquest me'l conec perquè em toca molt més de prop, però em ve al cap potser el màxim exponent, que seria Penelles, prop de Lleida, que va posar de moda tot aquest art urbà per tal de familiaritzar moltíssim a la ciutadania amb que aquestes pintures no són brutícia. Trobeu a faltar més mà esquerra per part de l'administració en aquest sentit? Més mà esquerra? No ho sé. Jo el que trobo a faltar són, bueno, que s'hi acabin d'apuntar, diguem, les entitats i les organitzacions, que s'hi acabin d'apuntar i que sàpiguen donar-li la volta, que no sigui amb aquesta, bueno, que sigui una bona visibilitat del que és art urbà. Alhora, però, hi ha d'haver també aquest respecte o hi ha d'haver aquest poder destriar el gra de la palla, perquè potser el que és l'art urbà ha agafat aquesta mala fama ciutadana per les pintades que després podem trobar-nos en una estació. És que això és tot un debat. Sí, sí. Nosaltres el que fem com a associació, nosaltres representem els professionals de la il·lustració. N'hi ha que pinten llibres, n'hi ha que pinten parets. Al final és el mateix, només que canvia d'escala. Nosaltres el que sí que som com a associació, volem ser un pont entre els artistes i les administracions i entitats i empreses. O sigui, volem ser un referent. Quan busquis un il·lustrador, doncs nosaltres serem un punt de referència. Bueno, serem, crec que ja ho comencem a ser. Sí, que ho som. Si em permeteu recuperar tot allò que estàvem dient de l'art urbà, una de les altres grans problemàtiques en aquest sentit és que potser molts il·lustradors i il·lustradores no volen participar d'aquesta pintada de murals, justament perquè a nivell legal encara hi ha un buit, no?, de que tu pots fer la pintada, però si reconeixen el teu art, també te pot caure una multa, per així dir-ho. Bueno, és un buit legal, sí, és un buit legal. De fet, en la mateixa dinamo que deia l'Octavi, aquest acte que es va organitzar des de l'Associació de Comerç de Tarragona, crec que, bueno, fins i tot hi vam tindre algun tipus de pregunta de, ui, si passa la policia, què passarà? Tenim permís, no tenim permís, com funciona? Llavors, pues sí, no? Hi ha un poc, una mica d'aquest buit, diguem, o d'aquestes preguntes que ens fem. Bueno, en tot cas, per mi és algo positiu i a poc a poc anirem fent llindar i s'aniran obrint portes i serà, pues, com dir-ho, o sigui, és permissible. Sí. Nosaltres teníem permís, que consti. Sí, clar. Okay. Així que de mica en mica podem dir que estem posant en relleu, en valor, perdoneu, la tasca que estan fent tots aquests il·lustradors i il·lustradores per omplir els nostres carrers i també, per què no dir-ho, la nostra vida d'art, no? Sí, bueno, és un dels mitjans. Nosaltres la veritat és que tenim gent de tot, que fem animació, que fem il·lustració editorial, gent que està molt a les xarxes. No sé, la veritat és que aplicacions mòbils, no sé, crec que la il·lustració a poc s'està reconeixent i tothom està veient cap a on està anant i que cada cop pot tenir més present a les nostres vides. Uh-huh. En aquest sentit, com creieu que ha anat evolucionant en els darrers anys el disseny, la il·lustració i també, sobretot aquí, centrant-nos en el camp de Tarragona? Bueno, doncs que cada vegada va més i cada vegada el món visual s'accentua, vulguem o no, amb les noves tecnologies. És una cosa que consumim. I si abans no érem tan conscients del dia a dia, ho hem de ser més. I, bueno, parlant d'aquí a Tarragona o de qualsevol lloc, ja sigui parlant d'apps o parlant de xarxes socials, i, bueno, tots els diferents formats que existeixen, animació, etc. Important també deu ser l'impuls dels estudis, en aquest cas de disseny gràfic, d'il·lustradors. Sí, aquí al Camp de Tarragona és fonamental la presència des de fa dècades de l'Escola d'Art, que des de fa anys, a més, té un cicle específic d'il·lustració
molts dels socis som alumnes que hem sortit d'allà. També tenim professors també de l'Escola d'Art. I, de fet, jo crec que va néixer una mica l'associació així, perquè sorties de l'escola i, clar, allò... I ara què? Exacte, i ara què, no? I crec que agrupar-se i donar-se com una xarxa entre nosaltres de... Ostres, és que em trobo això, no sé com ni com s'ha de fer ni com començar. Llavors tenim allò, un grup de WhatsApp, ens ho preguntem, després fem amb les trobades virtuals o presencials. I després aquest tipus d'activitat, com és bueno, el TIF i després la revista Fenya, que és més continuada, serveix també per posar-nos a prova tant els que acaben de començar com els que ja fa temps que exercen com a professionals i ens anem intercanviant experiències. Perquè tenim gent que acaba de sortir de l'escola i gent que porta un munt d'anys de professional. Ara comentaves, Alba, que el fet de les noves tecnologies fa que sigui un camp molt emergent. A quin futur imagineu? Perquè també és tot molt canviant. Quin futur imaginem? Doncs, bueno, jo segurament el que veig és que cada vegada, si la il·lustració en principi és 2D i és un, no, agafar un llapis amb un paper, doncs cada vegada segurament ens acabarem passant més a fer aquesta multitasca de passar el nostre dibuix a una animació, a un GIF, diguem-li X. Però penso que seria com el següent pas. Que potser hi ha il·lustradors que avui en dia no han agafat mai un llapis, ja directament van a lo digital. Possiblement, sí. Els més joves, tot i que jo reivindico un llapis. Tot i que m'he passat al digital, però encara penso en el llapis. Ara que estàvem parlant de futur, primer ha estat la revista, després aquest festival. No sé si ja també penseu en la següent activitat o en el futur que voleu per l'associació. Doncs, bueno, a curt termini estem pensant en el TIF, no ara mateix, però no, en donar-li aquesta continuïtat, aquest tipus de projectes. I, bueno, seguint apostant també per altres tipus d'activitats. També vam realitzar Atelier, que també va ser com un punt de trobada per crear sinergies amb diferents tipus col·lectius artístics. Llavors, l'intenció és seguir per aquest camí. Sí, o sigui, el nostre desig és que vagi superbé aquesta primera edició del TIF i que n'aprenguem molt i puguem fer una següent edició encara millor. Això us anava a preguntar. Les intencions és seguir-ho mantenint any rere any. Sí, sí. Pensa que és això, encara no hem tingut l'experiència del primer, estem allà una mica, és com un banc de proves i serà el primer test. A veure, nosaltres ja fa un parell d'anys el que havíem fet era com un petit festival a escala molt petita que es deia Jorn. L'havíem fet dos estius, a més en pandèmia, però bueno, l'estiu sempre ha estat una mica d'obertura, ho fèiem tot a l'exterior. I era com una trobada ja física dels socis dels il·lustradors i convidàvem altres il·lustradors a que ens fessin tallers. I llavors això ja era com, va ser com un primer assaig i ara ja hem passat com a la superescala. Uh-huh. El festival únicament va dirigit a professionals del sector, qualsevol persona interessada es pot apropar. I en aquest sentit, com hem de fer la gent que estigui interessada? Bueno, està obert a... Bueno, la primera característica és que és d'il·lustració. Llavors, qualsevol persona que estigui relacionada amb el món de l'art visual crec que ja té un punt d'interès. I després, i com a conseqüència, crec que l'acte és quasi bueno, com un punt, algo d'oci i algo cultural, no? Amb les diferents activitats que estem ensenyant, ja sigui pel vermut, o ja sigui pel mural, o ja sigui per l'exposició. Penso que està oberta a tot el públic. Sí, totes les activitats, excepte l'speed dating, perquè és un moment, però és una hora només del festival, a primera hora del matí, que és un moment entre professionals, però la resta d'hores, o sigui, divendres i dissabte, a partir de les 11, està oberta a tota la ciutat. Per això ho hem fet també en un sol espai, en què jo, a la mateixa vegada que hi haurà la conferència, tu pots estar mirant l'exposició. Jo crec que l'exposició, a més, està en el refugi, estàs al port, i tot parlarà sobre el mar i veuràs que cada autor té una visió diferent, un estil diferent. Jo crec que vin a veure l'exposició i si en aquell moment està passant alguna altra cosa, que segur que està passant, perquè ho tenim tot ple, segur que com a mínim asseu-te un moment i escolta i potser descobreixes que la il·lustració és molt més del que penses. De fet, parlant d'il·lustració, no podíem deixar escapar també de preguntar-vos sobre el cartell, el mateix cartell del festival. Què ens podeu dir?
Doncs, bueno, el cartell, la gràfica és de l'Alicia Cabo Blanco, que just és la conferenciant que inaugura, diguem, l'acte com a tal del TIF. I no res, va sorgir com a proposta de projecte i ens va convèncer a tots, bàsicament. Quan encara no estava confirmat el projecte com a tal, es va dur al port, es va dur a l'Ajuntament, etc. I tothom li va donar el vistiplau molt ràpid. Llavors, el que hem fet una mica, potser el joc també a nivell de projecte d'idees o de buscar un fil per trobar una connexió al mar a l'exposició, és buscar com aquesta contradicció, aquesta flama, no? I diu, vinga, va, apostem per això. Però bueno, és potent. Representa, diguem, un llapis digital que tots els, bueno, els il·lustradors ja tenim com familiaritzats de l'iPad, no? I no res, aquestes coses que poden sorgir. Tarragona Illustration Fest, aquest divendres dia 1 i dissabte dia 2 al Refugi 1 del Moll de Costa de Tarragona. Inclourem nosaltres també la proposta, les agendes diàries que tenim en aquest carrer major de les ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona. Agraïm a l'Alba Corull i a l'Uquel i Torner, que són portaveus de l'Associació d'Il·lustradors de Tarragona, que ho hagin compartit aquesta tarda de dimecres amb tots nosaltres. Que vagi molt bé, tant de bo després de la primera hi hagi una segona, una tercera, una quarta. Això vol dir que estem ben encaminyats. Enhorabona per la iniciativa. Moltes gràcies. Ens veiem. Nosaltres ho haurem de deixar, haurem de marxar un momentet a publicitat, però de seguida ens hi tornem a posar, així que ningú desconnecti la seva ràdio local. Adrià Requesens des de Ràdio Ciutat de Tarragona i Àngel Amaio des de la nova ràdio de Reus. Gràcies per aquesta estoneta avui parlant d'art i il·lustració. A reveure, fins demà. Fins demà. Fins demà.